La mirada ja, els meus sentiments es desborden. Soc conscient que el que envolta la realitat constitueix el món que ens captiva. El temps arrossega sempre amb ell, també ho fan els camins desconeguts, però només hi ha un destí, caminar al teu costat. Jo em sento com si li ha passat res? Com carai deu ser? Ei, sisplau, deixa marxar barreres del temps, creuarem. Busquem què significa el fet d'estar vius. Espera! Si fa mal com em segueixes, miraré. Saps per què correm? Lluitant, dibuixaré el camí. Aquella em porta alguna de cap. Espereu!